Joves de Sant Celoni han dissenyat un videojoc en què els concursants resolen de forma virtual els problemes habituals de civisme que hi ha al Parc de la Rectoria de la població. L'Ajuntament ha finançat aquest projecte per fomentar l'ús responsable dels espais públics. És el Border Games Sant Celoni, el videojoc que ha impulsat l'Ajuntament del municipi per fomentar un ús correcte dels espais públics. Es basa en una recreació virtual del Parc de la Rectoria Vella de Sant Celoni, un lloc on sovint s'hi reunien joves i es dedicaven a fer malbé el mobiliari urbà. Per això, des dels serveis socials de l'Ajuntament, es va decidir que fossin els mateixos usuaris del parc els que participessin en la creació del videojoc. Crec que està molt bé que ho facin això molts joves d'aquí a Sant Celoni i m'ha agradat poder participar en un videojoc que a més m'ha ensenyat moltes coses d'informàtica. Una trentena de joves d'edats i orígens diversos hi han col·laborat i alhora en són protagonistes a l'altre costat de la pantalla. Aquests joves que han portat el procés fan una investigació de camp, venen aquí, fan entrevistes, pregunten a la gent que fa ús del Parc de la Rectoria Vella què en pensen, quins usos en fan, i a partir d'aquí extraiem un personatge principal, que en aquest cas és el nostre Mohamed, un noi que fa temps que està aquí a Sant Celoni, que parla català, etc, i que treballa de fuster i precisament ve a la Rectoria Vella a arreglar uns bancs que s'han malmès. I a partir d'aquí es trobarà diversos personatges que són en realitat projeccions que han fet els propis joves d'amics seus, de companys que han conegut aquí a la Rectoria Vella. El videojoc permet prevenir el risc d'exclusió social i treballar temes com la drogodependència i les relacions personals.